Hola, nosaltres som de l'Institut Antoni Pous i Agila, del curs tercer. I en aquest vídeo us explicarem què hem estat treballant aquests últims mesos en aquest projecte anomenat Art i Escola. Les escoles que participen en el disseny són l'Escola d'Art de Vic, l'Institut Antoni Pous i el Col·legi de Roser, el Col·legi d'Estudiant. Aquest projecte ens hem organitzat per parelles, en què cada parella, una persona, feia un esbós. Ens agrada molt aquest projecte i esperem tornar-lo a tothom. En aquest projecte ens ha tocat fer el disseny de les cartes. Aquest joc anirà destinat fins a les residències de gent gran i aquestes que hi ha. A nosaltres ens ha tocat el color groc i hem fet la temàtica d'animals. Adeu!